bonicos, com esteu? La setmana passada vas penjar una publicació al meu stories d'Instagram quina cançó volíeu que cantara. Aleshores, la veritat és que vau ser moltes persones les que me va contestar i clar, al ser tantes cançons he decidit separar-ho en tres parts. Avui, que és dilluns, el dijous i el diumenge. Aquesta primera part he cantat algunes cançonetes. No he fet totes les cançons senceres, ara ho veureu. He fet només la tornada, l'estribillo. És com si fos un mashup, realment. I no vaig enrotllar-me més, perquè no cal explicar molt més. I sense més dilació, hem d'avançar el vídeo! Resistiré, erguida frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, shoot me down, but I won't fall. Not into shoot me down, but I won't fall. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. In my legs senses dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Oh no, not me. We never lose control. You face to face with the man who sold the world. Yo de capucheta, llevan la careta, mostre de xampau a la meva xiqueta. Deixo si llegats i de més encantaris. Allunyeu-vos d'ella i els vostres misteris. Somnis plàcids que vindran si denunciéssim pas gran. Tira ben fort i creu-me. Soc teua quan dic que ho soc, quan em doni a tu en ofrena, quan el meu amor per tu és una rosa que alena. Somebody, ooh, somebody, can anybody find me? Somebody to love. Bé, fins així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Agrair a Gomicinas CDL, a Pepeillo, a Jason Andrés, a Quique Ferre, a Alfonso el Blue, a Aitana Ferrer i a Salva Pérez per haver decidit que jo cantara aquestes cançons. Ens veiem el pròxim dijous per a la segona part del mix de cançons. Si vos ha agradat, li doneu un bon m'agrada, se subscriviu, li doneu a la campaneta i ens veiem el pròxim dijous, que serà la segona part de mix de cançons. I ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!